curiós del cas és que moltes vegades, quan he fet una cosa d'aquestes, caia sempre. Després, dic, que m'he quedat curt, havia de fer més animalades. M'havia d'haver tradit més coses. Aquests lapsos que mentre pintes penses és quan la foto. Quan se la fot s'inventa. Que un ha de ser capaç vaja al meu punt de vista, vull dir que sigui cert això, ha de ser capaç d'atrevir-se a moltes coses. I si no, te deixes dur i ets una mica valent, de manera.